Campió l'any passat. I este any no, però ahir anirem, poquet a poquet. Grada mòbil. Què aneu? Aneu en la... Grada mòbil. Aneu en la grada. Amadeu, què aneu? De banda a banda, seguit, si quieres, per tot el camp. Però vosaltres aneu a la banquet, no? El gran Amadeu, el millor de tota la platja Gandia i de tota la contornada. Este és el banquet de sufridors. Patiu molt, els pares, o com està això? Home, ara no, ara ja no patim. Ara ja s'ha acabat el patir. No m'ho acostumat. Patir és treballar. Això no és patir. Això és disfrutar. Com veieu el partit? Està veient-se un partit mogut i molt bé, de poder a poder. Està un partit molt guapo. Confieu en guanyar o...? Home, ara 0-2 jo crec que sí. Heu ben encarats, no? Crec que sí. No penses tu que en estos partiders també hi ha tela, eh? Vine per Casi Bonico. Vine per Casi Bonico. Pare de Luca, vine per Casi Bonico. Vine, curro! Vine per Casi, sí, home, sí. Ara falta el teu comentari. Molt bé, molt bé, molt bé. Un partit molt renyit, molt renyit. Molt bé. Molt bé, està. Competit, a veure, i l'àmbit de categoria. L'àmbit no està fallant, A veure si la segon part continuïn igual. Ho tenim ben ahir. I està bé. Nosaltres també som de segon any, estos són de primer any. Eh? Claro. També una lliga de primer any. Nosaltres sempre ens costa més que tots els que venen, però bueno, podem anar. Però som un equip luchador. Competitiu. Som batallaus. Guanyarem o no guanyarem, però competim sempre. Els xicos van agarrant-se a poc, han jugat una lliga superior, que és la A, però van conjuntant-se i van amunt. Va ser Gandia! I us invito a ver la pàgina web, Futbol Base Safor, que sale todas las fotos de los niños, los goles y entrevistas.